Els titans eren fills del déu cel i de la deessa terra. Segons creien els grecs, un membre de la raça dels titans, Prometeu, va modelar l'home en un tros d'argila. A més de la vida, els millors regals de Prometeu als grecs foren el foc i les arts. La bellesa del cos, art i pensament en la Grècia antiga. A la primeria del segle XIX, Lord Elgin va adquirir una part important de les escultures del Partenó d'Atenes i va traslladar-les al Regne Unit. Lord Elgin no era arqueòleg, sinó ambaixador davant l'imperi otomà, al qual pertanyia Grècia en aquella època. El British Museum, fundat el 1753, alberga algunes de les col·leccions d'escultura i d'arquitectura grega més importants del món. Al costat de la col·lecció que va pertànyer a Lord Elgin, s'hi poden admirar els frisos del temple d'Apolo a Bassae, les tombes esculpides de l'antiga Lícia i les escultures del mausoleu d'Halicarnasso, la cinquena meravella del món antic. A hores d'ara, algunes de les obres més destacades d'aquestes col·leccions abandonen les sales del Museu Britànic i s'integren en exposicions itinerants. La col·lecció que s'exposa en el nom La bellesa del cos, art i pensament en la Grècia antiga, va iniciar el seu recorregut al mar. Aquesta dinàmica institució espanyola, que fou declarada millor museu europeu l'any 2004, ha participat amb el Museu Britànic en l'elaboració de l'exposició. D'ara endavant, viatjarem pel món en què van viure els antics grecs. L'influx dels grecs s'estén des d'Espanya a l'Occident fins a l'Índia a l'Orient i des del nord d'Àfrica fins als Balcans i a les ribes de la Mar Negra. En l'antiguitat, Grècia no era un país unificat, com ho és avui dia. Estava repartit entre una munió de petites ciutats-estat independents. Les ciutats es construïen sovint al peu d'elevacions fortificades, anomenades acròpolis, com aquesta d'Atenes on ens trobem. I encara que les ciutats formaven aliances i confederacions, el seu patriotisme local era feroç. Des dels enfrontaments entre Aquil·les i Agamèmnon durant la guerra de Troia, els grecs sempre havien disputat entre ells. Això és el que jo vull, que no obtinguem algun avantatge i que lluitem plegats contra els bàrbars, posant fi a la discòrdia entre nosaltres. Emperò, si això es fera impossible, cal que es recorden els qui són un obstacle per a la felicitat dels grecs. I cal que tothom sàpia que, igual que abans la nostra ciutat va governar la mar amb justícia em pretén ara l'hegemonia. L'art no va ser mai l'origen de la identitat grega. Va ser una manifestació més que una causa. Els diferents pobles de parla grega s'identificaven essencialment per la llengua comuna, pels seus déus i pel tipus de societat que encarnava la ciutat. Tanmateix, era sobretot la llengua que els feia sentir-se grecs. Els pobles de l'antiguitat que no parlaven grec eren hoi bárbaroi, bàrbars. La paraula en grec era una onomatopeia, un mot que imitava la xerrameca de veus inintel·ligibles. L'art és el reflex viu de la cultura que va convertir els grecs en un poble únic, el poble hel·lènic. El grec culte no s'avergonyia de la seua nuesa. Per primera vegada en la història,
la representació del cos humà, en tota la seva esplendor, esdevé l'objecte central de l'art. La mirada grega es projecta sobre la bellesa de l'home. I la bellesa es vol reflectir amb realisme. Cada individu posseix una personalitat que transmet a tot el cos. L'escultor treballa per capturar i retenir l'expressió del model, com ara aquest filòsof pensatiu. La vida és moviment. L'artista grec introdueix el contrapunt, que consisteix a recolzar les figures només en un peu. Així es volia transmetre flexibilitat i agilitat a les figures, com en aquesta deessa. La recerca de la bellesa, de l'expressió i del moviment defineixen la plàstica grega al llarg de diferents etapes. En el període arcaic, el més antic, l'obra escultòrica més original són els anomenats kuroi, que vol dir home jove o xicot. Són figures d'adolescents d'ulls ametllats i somriure enigmàtic, influenciades per la rigidesa de les estàtues egípcies. Les korai, o xicones, eren la correspondència femenina dels kuroi. En la Grècia antiga, la dona vivia força apartada de la vida pública i solia representar-se vestida. Les figures de dones se seguien mostrant vestides, com a representació del seu aïllament. Però els escultors es van fer més hàbils a insinuar la forma femenina davall de les fines túniques. Tant les korai com els kuroi es representaven sovint en monuments funeraris. El déu alat de la mort es deia Tànatos. El seu germà bessó, Himnos, simbolitzava el son. Sovint es representaven plegats, portant el cadàver d'un guerrer. Quan un grec moria, li introduïen a la boca una moneda amb què l'ànima del difunt havia de pagar a Caronte, el barquer. En canvi, aquest la portaria a través del riu que separava la terra del món dels morts. Per a Freud, el creador de la psicoanàlisi, l'home es mou sota la influència de la pulsió de mort, o Tànatos, i la pulsió sexual, o Eros. En la mitologia grega, Eros, qui veiem representat ací, era el déu de l'amor. Del seu nom en procedeix el terme erotisme. Cairipos és vell, diu la llegenda d'aquest flascó d'oli perfumat. Les ceràmiques amb figures roges i negres són un reflex pàl·lid de com devia ser la pintura grega, avui desapareguda. Les imatges de contingut sexual explícit eren habituals en les arts de l'època. Cràters com aquest s'usaven per barrejar l'aigua i el vi. Per als grecs, els banquets o simposi tenien un caràcter social que superava el fet gastronòmic. Si es vol anar pel camí dret, des de la joventut cal buscar els cossos vells. I si mena bé el mentor, enamorar-se primer d'un sol cos i engendrar-hi vells discursos. Després, cal copsar la bellesa que resideix en qualsevol cos, que és germana de la que habita en un altre, i que, si s'encerca la bellesa de la forma, cal enamorar-se de tots els cossos vells. Si em pregunten si l'home grec del segle V abans de Crist eixia de casa seua i anava al mercat caminant despullat pel carrer, la resposta és que no. Però de vegades la nuesa era normal, com per exemple al gimnàs. La paraula grega gimnos significa despullat per a fer exercici. També hi havia la festa grega de la beguda, i si creiem les descripcions dels atuells grecs, els homes s'aplegaven sovint per als simposis en una casa particular, en una sala reservada per beure vi, cantar i practicar el sexe. Entre el naixement i la mort transcorre l'existència de l'home.
La vida dels antics grecs estava marcada per la recerca de l'arete o excel·lència. Arete és una paraula que no es traduís fàcilment a l'anglès. Normalment en diem excel·lència. Era una estètica moral, un model d'educació per adolescents i jovens, senyalat com una meta. Per aconseguir excel·lència, primer de tot s'havia de néixer en una família apropiada. En segon lloc, calia educar el cos practicant l'atletisme. I per últim, calia vèncer en les competicions atlètiques. I comptava l'habilitat per a parlar en públic, per a participar en la instrucció filosòfica. En última instància, es guanyava en combat, lluitant per la ciutat, i si calia preparar-se per lliurar la vida i rebre la Callus Thanatos, la mort vella. Tancant les files amb els escuts, els grecs es formaven en falange i avançaven embestint l'enemic. Caure defensant la ciutat, si era necessari, es considerava el sacrifici màxim per aconseguir l'excel·lència. La mort del príncep Hèctor a mans d'Aquiles davant de les muralles de Troia es presentava als soldats com un exemple d'emulació. Adquirir excel·lència formava part de l'educació. Per a un jove grec, la desídia física era tan vergonyosa com la ignorància. L'escultor Policlet establia un cànon de proporcions basat en la relació del cos amb la grandària dels membres. El dit era la unitat, i la talla total d'una figura humana, 7 vegades la mida del cap. El discòbol de Miron és una escultura emblemàtica de l'època clàssica. La figura congela el moviment d'un jove atleta en l'instant de llançar el disc. Els músculs apareixen tensos com un arc, que és la forma que adopta la composició. El tractament del moviment trenca amb les convencions artístiques del període anterior. El cos d'un home vigorós no ha de ser gras, ni blanc com el d'una dona pàl·lida, sempre tancada al seu estatge. Contempleu els cossos dels nostres xicots de pell colrada. Són com cal que siguen, plens de vida, de calor, d'energia viril i pletòrics de salut. No estan arrugats, ni magres, ni flonjos. Ho han aconseguit amb dieta i gimnàstica. Aquests dos elements són per al cos humà com el garbell per al blat. Els Jocs Olímpics van ser els més famosos de l'antiguitat. Cada 4 anys, a l'estiu, tenia lloc al Santuari d'Olímpia, on ens trobem. Durant la celebració, una treva sagrada aturava les guerres. Tots els atletes de llengua grega hi podien competir. S'erigien estàtues als vencedors. Els coronaven amb rams d'olivera i guanyaven fama i honor per a la seua pàtria. Diàgores, un campió dels Jocs, quan ja era un ancià, va morir d'alegria en veure que els seus dos fills vencien en l'Olimpíada. Els atletes representaven la imatge vivent dels herois mitològics. Els atletes es podien tocar. Els herois, en canvi, descendien sovint de la unió entre un déu i un mortal. Hèrcules, l'heroi grec per excel·lència, era fill del més gran dels déus i d'una dona, Alcmene. Entre d'altres gestes, Hèrcules va agafar les pomes d'or de l'arbre de les Hespèrides. Va matar el feroç lleó de Nemea. I també feu costat a altres herois grecs com Teseu, quan va lluitar contra les Amazones. Es diu que Hèrcules va fundar els Jocs Olímpics quan va tornar de l'expedició dels Argonautes, als qui va ajudar a trobar el velló d'or.
Grans escultors com Fídies tingueren el seu taller a Olímpia. A més d'altres temes, les seues mans van esculpir herois, atletes famosos i déus. Els déus en la Grècia antiga eren omnipresents i tot el que es feia en nom de la religió. Per això, l'atletisme no era una excepció i els Jocs Olímpics eren un esdeveniment important senyalat en el calendari religiós dels grecs. Se celebraven en l'ardor de l'estiu, durant 5 dies, quan era lluna plena, i no solament s'hi organitzaven competicions atlètiques, sinó també es feien celebracions a l'Altis, el santuari de Zeus i al gran temple. La culminació de la festivitat era un sacrifici de vaques en què s'escorxaven, es rostien i la carn es compartia entre tots els assistents. Perquè havia lliurat el foc als homes i els havia ensenyat les arts, els déus van castigar el tità Prometeu. Les divinitats adorades pels grecs eren un reflex de l'home, tant físicament com emocionalment. Entre les més destacades hi havia les següents. Zeus, déu del llamp i patriarca dels déus, governava sovint de forma capritxosa. Hera, germana i esposa de Zeus, deessa del matrimoni i protectora de les dones casades. Es comportava com una esposa gelosa. Afrodita, deessa de l'amor i de la bellesa, va concedir al príncep Paris l'amor de l'esposa del rei d'Esparta i va provocar, d'aquesta manera, la guerra de Troia. Apolo, déu del sol i de la profecia, vencedor de la monstruosa serp Pitó. El seu oracle més destacat era a Delfos. La representació d'éssers mitològics trenca amb el tractament realista de la figura humana. L'esfinx era un lleó alat, amb cap de dona, que devorava els qui no encertaven les seues endevinalles. Èdip, l'heroi, va destruir-la. Entre aquests personatges fantàstics hi ha cossos marins amb tors humà, com el de Tritó. Homes amb cap de bou, com ara el Minotaure. Dones amb cabells de serp. Cavalls amb tors humà. De tant en tant, n'hi havia que, sobretot filòsofs, qüestionaven la veritat de les històries que es contaven sobre els déus. Sòcrates, el 399 abans de Crist, fou executat cruelment a causa de la irreligiositat amb què, es deia, estava corrompent la joventut d'Atenes. Però preguntar si els grecs creien en els déus és equívoc. La religió grega no consistia en creences, sinó en rituals. No es tractava de doctrina, sinó de pràctica. El sacrifici, la plegària i l'ofrena d'objectes votius eren la seva manera de comunicar-se amb els déus i influir sobre els qui regien la fragilitat de la condició humana i la imprevisió del destí dels homes. L'art helenístic suposa una ruptura amb l'etapa clàssica anterior. És l'època d'Alexandre III el Gran. Els grecs conquisten Àsia i l'emoció conquista la raó. El fred equilibri entre les arts arriba a la fi. El realisme de l'època clàssica evoluciona cap a un naturalisme que tracta temes quotidians, com aquest pescador venent les seues captures. El retratista no dubta a reflectir la lletjor pròpia de Sòcrates. L'emoció, la personalitat que transmet una imatge, preval sobre l'equilibri i la perfecció. El període helenístic es va caracteritzar per expressar els estats d'ànim. Des del punt de vista actual, això fou un gran avanç. Per desgràcia per als antics grecs, va ser l'etapa final. Alexandre el Gran va unificar Grècia, però va condemnar la cultura a un paper secundari en un imperi que abraçava 2 continents. En la història de l'art, la creativitat grega ja havia complert la seva funció. La seva influència, tanmateix,
ha arribat fins als nostres dies.